Hola, benvinguts a un nou capítol de Cuina de Batalla, un programa improvisat de cuina catalana. Avui estem a Montserrat i en Xavier Batlle i en Fernando Raja ens estan preparant un suculent plat que tot seguit us procedirem a explicar. Bon profit. Avui farem... Què farem, nano? Sofregit. Un sofregit per no fer el malbé, se'n diu, no? Això és un sofregit normal, ceba, tomaca, pebrot vermell, alls, i un cop tinguem fet el sofregit, llavors hi afegirem una mica de rap, una mica de gamba, una mica d'escamarlà i una mica de ceba. Hola Fernando, aquí estem de nou. Una pregunta, tot i ser la primera vegada que esteu fent aquest plat, he sentit a dir que el que volíeu pretendre era fer una petita reivindicació del sofregit com a entitat autònoma, independent. Ens ho pots ampliar una mica, sisplau? Sí, o sigui, això és un plat una mica destinat a la gent que no li agrada l'arròs però li agrada el sofregit. Llavors, jo sempre he dit que l'arròs és una manera de malmetre el sofregit. O sigui, tenim un sofregit que està boníssim i el que vam fer malbé amb uns grans d'arròs i una pila d'aigua. Per tant, deixem el sofregit tal com està i reivindiquem una mica el sofregit per no fer malbé. Perfecte, molt bé. Ara en Xavi ens explicarà una miqueta el procés, perquè veig que aquí ja està el foc i funcionant aquí a tota marxa, Vinga, Xavi, 5 cèntims. Nosaltres el que hem fet, hem agafat i hem posat la ceba. Una vegada la ceba començava a agafar color, hem agafat i hi hem tirat la sèpia. Amb la sèpia anar-li donant color, li hem posat el pebrot i li hem posat també l'all picat. I ara en aquest moment li acabem de tirar el tomaca i estem esperant que això vagi agafant color. A partir d'aquí tirarem els escamarlans, les gambes i tot seguit fregirem una mica el rap, el posarem i ja serà el toc final. Molt bé, i ara què porteu? Mitja horeta de cocció? Sí, més o menys. Sí, més o menys. Sí? Perfecte. Fins ara, moltes gràcies. Bueno, veig que heu posat el marisc. Ara anem de cara al rap, volta i volta, i això ja comença a tenir color i final. Tot i ser un sofregit veig que us està quedant una miqueta caldós, Que hi heu afegit algun líquid o...? No, bàsicament el que hi ha aquí dintre és tot el que ha després, els productes que hi ha aquí dintre, com ara és el tomac, el rap, els escamarlans, la gamba i tot això. Nosaltres no hi hem afegit res de res. Perfecte, així que la idea és que quedi ben sec. Això mateix, que no sigui un plat moll. Molt bé. Ara tenim el foc apagat i ara l'estem deixant reposar i ja estarà això. Fantàstic, fantàstic. Bueno, nois, bon profit, Tant de bo això ho pugueu tastar alguna vegada. Apa, sobretot, molta salut. I bon profit. Merci.